nos aviat cada estiu i anar caminant fins a la Boadella, d'on tornaríem en barca perquè ens portaven al Cabo de Creus i la Marina. Com que coneixíem els propietaris, l'Àngel i en Quimet ens deixaven tornar i a més ens deixaven conduir una estona. És un Blanes d'uns pastorets on ningú se'ls volia perdre mai, uns pastorets que sempre anaven amb la mateixa versió, la versió, segur que la recordeu, del 1930, la versió d'en Puig i Llença. Són aquells pastorets on tots, gairebé tots, alguna vegada hi han fet o d'angelet o de dimoni. Recordo un col·legi de la Safa on eren tan pocs que els de primer i segon de bàsic anàvem a la mateixa classe. Llavors, quan hi havia exàmens, era divertit perquè deien primera pregunta pels de segon, segona pregunta pels de primer. Llavors jo crec que més d'una vegada contestaven preguntes que no tocaven perquè hi havia un embolic allà que no teníem massa clar què tocava fer. Ja sent més gran, ha estat un luxe jugar a bàsquet amb els mítics Blanes Cargols, un equip d'autèntica llegenda. Participar activament també a l'organització de les velles d'estiu, amb l'esbart d'ensaire Joaquim Ruyra, i aquí també els vaig acompanyar en un viatge divertidíssim a Istanbul per fer un d'aquells festivals internacionals que ells fan de tant en tant. O fins i tot he pogut cantar durant uns quants anys amb la coral de la Missa del Gall. He de confessar que era jo qui feia els galls en aquella coral. També m'ha tocat fer gairebé tots els papers de l'AUCA en el CAU, en l'Europea Escolta de Pinya de Rosa, que és una autèntica escola de vida, on vaig començar als 7 anys i vaig acabar fent també de cap de llops i de cap de pioners. He organitzat durant uns quants anys la Copa Catalunya de Futbol Platja amb dos grans amics, amb en Ferran i amb en Quim, que avui també són aquí, i amb qui vam aprendre a muntar un esdeveniment com aquell d'autèntica repercussió nacional. També venen al cap moltes tardes de diumenge el ja desaparegut Cine Fortuny, al passeig de dintre. Segur que el recordeu també. De més gran, el Marian i el Victòria, que també van seguir el mateix camí. De fet, m'imagino que d'alguna manera, com passa també en altres sectors, també en el cinema, les grans companyies, les grans cadenes, acaben guanyant terreny a tot allò que és local, tot allò que és de tota la vida, tot allò que és autèntic i que per això, precisament perquè és autèntic, és més especial. La globalització, d'alguna manera, té coses bones, però hem d'acceptar que dilueix i molt l'autenticitat. Per això és important que no perdem mai les arrels, que sapiguem qui som i que sapiguem explotar el que tenim. Una imatge que tampoc no té preu és l'imatge de Blanes des d'una barca. A les 7 del vespre, un dia d'agost, entre Sa Palomera i el port, veure Blanes des d'un llagut català, suat, després d'haver estat bugant una bona estona amunt i avall amb la gent del club de rem Treumal, això és un autèntic plaer. De fet, el poble, des de la distància, es belluga a poc, valent, i se'l veu adormit. És preciós, us ho recomano. Tinc dos records molt concrets d'un lloc emblemàtic, el Cafè dels Terrassans, just aquí darrere. De fet, us explicaré això del nom. Suposo que tothom sap d'on ve això dels Terrassans, però es fa una mena d'homenatge als blanencs que no són ni pescadors ni mariners, els que treballen la terra, cada vegada menys, però els que treballen la terra. Primer record d'aquí al costat, Escalamàs de la Romana. Espectacular. Segon record, aquelles pissarres on sempre hi podies veure els resultats del Blanes 58, de l'equip de bàsquet. Aquests resultats amb la cal·ligrafia espectacular i inimitable d'en Pere Molina. Un Pere Molina que, a més de fundador del club, havia fet de tot. Havia sigut el delegat, a Relacions Públiques, l'organitzador de taula, fins i tot havia escombrat moltes vegades aquella pista del Passeig de Mar. Veig gent que va dir, sí, aquella pista. Sí, doncs la pista del Passeig de Mar és part del nostre imaginari col·lectiu. És part del nostre univers blanenc. Segur que queden moltes coses en el tinter, moltes coses per dir, però aquestes són algunes de les que m'han deixat més empremta. De fet, són les que m'han al cap quan penso en el Blanes on vaig créixer. Després, més endavant, treballant a la ràdio, treballant també a la tele, al canal 28, que es deia en aquella època, doncs vaig poder anar entrevistant la majoria d'entitats, de grups esportius, d'institucions folclòriques, culturals, i vaig poder anar veient, a poc, com veu l'Eva ara, des de que fa, o tots aquests anys que fa que es dedica a la informació local d'aquí Blanes, doncs vaig veure que el moviment associatiu d'aquí Blanes era important, que es feien moltes coses. De fet, hi ha moltes inquietuds en aquest poble. Hem tingut i tenim uns premis literaris com són els Premis Recull, que tenen un prestigi arreu del país i amb escriptors de primera línia com hem tingut, com és el cas de Joaquim Ruyra, nascut a Girona, això sí, però blanenc de cor, blanenc d'adopció. Ell va ser un dels grans prosistes d'aquest país. De fet, se'l considera el gran referent d'aquest país com a prosista.
i narrador. De fet, l'admiraven gent que ens sonarà moltíssim, com Josep Pla, com Salvador Espriu, com Pere Calders, com Mercè Rodoreda.